davant de la pregunta o del concepte humor en temps de crisi, clar, quan vaig rebre la pregunta o el concepte humor en temps de crisi, el primer que vaig pensar és quina crisi, no? Quina d'elles? Entenc que ve per la crisi del Covid, que ha sigut una crisi general, però he pensat, home, crisis en vivim moltes durant tota la vida i n'hem viscut moltes ja. Crisis econòmiques, familiars, emocionals. Humor en temps de crisi? Sempre. Amb la feina que fem amb Pallapupes, que és posar pallassos i pallasses dintre dels hospitals, hem descobert, perquè s'ha estudiat a part de forma científica, que l'humor serveix com a reducció de la sensació de por, redueix la sensació d'angoixa, augmenta la sensació de felicitat i de benestar, i no només en les persones que viuen la malaltia, sinó en tot el seu nucli familiar, en els acompanyants i també en tot el personal sanitari. El que fèiem en Pallapupes principalment és anar allà i jugar. Agafem la figura del pallasso, de la pallassa, per portar el joc i l'humor. No només amb nens, sinó també es fa amb adults i amb gent gran. Justament ara fa poc s'han presentat els resultats de l'estudi Vida, que és un estudi que ha pagat la Fundació Nou Cims i s'ha fet a ICO, dirigit per l'Anna Caselles, on s'ha demostrat això, no? Hi ha un 42% de sensació de benestar que augmenta, un 52% de reducció de la sensació de por, i això s'ha fet amb adults. Ho dic a vegades també per trencar aquesta cosa que sembla que els pallassos sigui per nens, o sigui, això ens passa molt, no? Entrem a un hospital i gent gran que ens diu, però si aquí no hi ha nens, no? Segur que no hi ha nens. Des de Pallapupes o des de la feina del pallasso, o com jo m'agrada entendre l'humor, és l'humor que obre la porta a que la gent pugui riure d'allò que vulgui, no? Tu no obligaràs a ningú a riure si no vol. Tu no obligaràs a ningú a estar feliç si no vol. Perquè no es tracta d'una imposició l'humor. Es tracta d'una porta, de dir, mira, nosaltres t'obrim aquesta porta, t'obrim aquesta possibilitat per que us pugueu riure d'això. I la sorpresa o la bona notícia és que la gent no és que t'obri la porta, és que l'agafa, la treu i la crema la porta, no? I de fet ja molts cops anem pels hospitals i és la gent que ens ve a buscar a nosaltres, perquè el que ens passa és que al final veiem que és la pròpia gent, els nens, els adults, els familiars i el personal sanitari que estan necessitats d'aquest humor, perquè l'humor et permet això, et permet alliberar, et permet distanciar-te, et permet oblidar-te, perdre la sensació de temps una miqueta, no? Mentre estàs rient, res passa, no? Tu has de ser conscient en quina situació de poder estàs, no? En quina situació de poder estàs en fer aquell tipus de broma. Si jo faig una broma sobre algú que està en una situació inferior, potser el puc ofendre. Si la fa ell cap a mi, potser no m'ofèn, perquè veig la distància, no? Em pot riure. Per mi hi ha un exemple d'una vivència de Pallapupes que sempre em fa pensar molt. Si jo et faig una broma a tu sobre la mort, jo no et conec, i després veig que no et senta bé la broma, i diu, no, és que té un familiar que se li està morint. I dic, ostres, l'he cagat. Ja està, un altre cop, Jordi, l'has cagat. Si aquesta broma me la fas tu a mi, perquè em dius, no, tinc un familiar que s'està morint, no sé què, diré, uau, no? Segurament em riuré i em diré, ostres, quina feina que ha fet aquesta noia, no? Però què passa si la broma la fa a la persona que està morint-se, no? Hi ha un cas que ens van explicar uns companys, jo no el vaig viure personalment, a ICO, a l'Institut Oncològic de Bellvitge, on treballem amb adults oncològics. Un cop dos companys entren en una habitació, no, obro la porta, hola, que venim, no sé què, sempre entres en una història i veuen un llit amb una persona estirada, tapada amb un llençol, i al costat el familiar. Sí, clar, entren i diu, ostres, per què ningú ens ha avisat? Perquè nosaltres sempre abans d'entrar a l'habitació hi ha una transmissió, hi ha una informació de dir, mira, aquí no entreu perquè aquesta persona està molt, no? Per què ningú ens ha avisat que està morta aquesta persona? És com, ostres.
Clar, els dos pallassos entren, veuen això i una situació de dir perdó, no, és que s'acaba d'anar. Ostres, tal, no? Al cap de res, el pacient fa broma, us hem sentit que veníeu, no? Clar, dius, ostres, és magnífic, no? Però aquella broma la pots fer ell només. Aquella broma només la podia fer aquella persona. Sabia que coneixia els pallassos, sabia que venien dijous, els havia sentit pel passadís i va dir, avui els hi fem, no? Per què s'ha creat un vincle? Perquè s'ha creat un permís sobre l'humor, no? S'ha creat una sensació de que l'humor en aquell espai és possible, que això també és una cosa com molt important, no? En quins espais ens permetem l'humor? Això té a veure amb la cultura, amb la política, amb la religió, amb moltes coses. A vegades has de trobar la manera d'això, no? D'intentar entrar en espais una mica delicats, i els hospitals fa uns anys eren uns espais delicats, i ara cada cop s'està veient que no, que amb aquesta voluntat d'humanitzar, i és curiós, perquè dius, humanitzem els hospitals, humanitzem el sistema sanitari, posem el pacient, l'usuari, en el centre. I una de les primeres coses que apareix és l'humor. O sigui que, en veritat, sí que el tenim allà, no? El tenim allà i el volem, però molts cops és aquesta lluita moral del que podem, del que no podem. Això pot passar aquí, però potser si féssim humor tanatori seria molt més delicat, perquè encara socialment no hem anat cap allà, no? Així que realment hi ha tota una baralla social, o no baralla, però és com petites victòries sobre el que es pot i el que no es pot. Les claus, no? Els passos com per aprendre a fer l'humor, no? El primer és permetre que m'observin. Permetre que m'observin i que d'alguna manera em jutgin, m'analitzin, diguin, ostres, mira, aquest és així, ostres, Ferran, que gros que és, no? I que no passa res, tots estem observats. I jo, ostres, Jordi, quin bigoti, no? Acceptar que estem exposats tot el dia, no? Un cop tu l'acceptes, bueno, doncs, vale, ara ja jo tinc el poder de dir, sí, deixo que em mireu, no? I deixo que em mireu i deixo que veieu que aquest bigoti és una mica imperfecte, deixo que tinc els cabells que avui va una mica despentinat, perquè aquest matí estava treballant i m'he despentinat. Bueno, no passa res. Acceptar la teva fragilitat, la teva vulnerabilitat, però al final és allò que ens fa diferents. En l'èxit tothom és bastant igual. Oi, mira que bé que ho has fet. Ja està. Oi, mira que bo que és. Ja està. No? Crec que on brillem molts cops, o on ens definim, és en dir, és que mira que no, és això, Déu-n'hi-do aquesta, no? O això, Déu-n'hi-do aquest, no? Són aquestes petites imperfeccions. Llavors, acceptar-se vulnerable, jo sempre dic, no hi ha res més avorrit que un superheroi. Quan t'has rigut veient Superman? Quin rotllo, no? Si no té cap defecte. La kriptonita, però és que a sobre ho guanya sempre, és que és avorridíssim. Llavors, és dir, no soc un superheroi, soc una persona que té coses vulnerables, que estic nerviós, que m'entrebanco, no sé què. I com que ens han venut la moto de que tot això és antiproductiu, que no és eficient, que això ens portarà al camí del pedregar, perquè això no ens farà ser exitosos a la vida, doncs ho anem tapant. Però jo dic, no, sí que és exitós això, perquè això on et porta? Et porta a l'empatia, a saber treballar en equip, a saber reconèixer també les rareses de l'altre i saber-hi jugar. Si jo sé que jo sóc així, serà més fàcil que vegi que l'altre és així i dir, doncs per aquí ens trobarem. I aquest tema no el toquem, no? Et permet tenir una mica de mà esquerra. Tot això simplement acceptant que no sóc el millor. Imagina't, no? Quan podria pensar, jo sóc el millor, però no ho sóc, i tu tampoc ho ets, i l'altre tampoc ho és, i ningú d'aquí que m'estigui veient és el millor en res. Podem ser bons, però ja està. El tercer pas seria, i amb tot això què fem? Divertir-nos, recuperar lo lúdic, recuperar l'esperit d'allò lúdic, recuperar l'esperit de la diversió, de la passió. L'altre dia, en una formació que em feien, el formador em va preguntar, quina és l'última cosa que heu fet amb passió? Home, és una bona pregunta. No? Quina cosa has fet amb passió? Quina és l'última cosa que has fet amb passió?
Clar, molts anirem a pensar en feina, pensar potser en alguna conquesta emocional, no? És que vaig, no sé què, és quan vaig enamorar-me de la meva parella, no? Quan vaig aconseguir aquella feina i vaig començar a treballar en allò que m'agradava tant. Cal anar a una cosa tan important? Ahir a la nit em vaig menjar una escalopa amb uns ous a baixa temperatura amb tòfona. Allò, van venir dos amics a casa. Me'l vaig menjar amb una passió. De debò, era deliciós, era magnífic. Què em porta allò? Res, és igual, però per favor! Està ple la nostra vida de moments que podem gaudir de la passió. Moments tan senzills com menjar-se una escalopa o moments tan complicats com entrar el nostre fill a un quiròfan perquè l'han d'operar. Com ho podem fer? Doncs això, acceptar que ens miren, acceptar que estem presents, acceptar que som imperfectes i a partir d'aquí jugar amb això, divertir-nos, dir, sí, doncs ja està. I això ens portarà, i crec que ens portarà per un camí d'humanitzar, que és molt curiós, no? Com al final l'humor porta a la humanització i d'aprendre a estar en equip, d'aprendre a treballar junts. L'humor, en aquell cas era el pallasso, però l'humor, crec que això és extrapolable, no l'hem de veure com una habilitat, sinó l'hem de veure com una eina. És una petita eina que tu en qualsevol moment pots fer servir. Jo amb el nas de pallasso és molt clar, tu els hi pots dir, mira, és com si fos una medicina, no, això? Dius, tu tens allò el teu recurs, si no teniu nas, te l'imagines que te'l poses. I tu, de tant en tant, dius, ara és un bon moment, i te'l poses, i dius, doncs sí, doncs mira, ara, i ja està. I no canvia res. O sí? De sobte canvia la teva percepció de la vida, canvia el permís que et fas sobre tu mateix, canvia la visió que tens sobre el món. I aquesta visió és la que et permetrà començar-te a divertir. Ja està, a vegades no cal més. I aquesta eina, que pot ser un nas de pallasso o pot ser un clic, la podem tenir tots. La feina que hem de fer és la feina de la carxofa. I aquí hi ha el poema La Oda a l'Alcachofa, de Pablo Neruda, que us la podeu buscar a Google. Comença dient l'alcachofa de tierno corazón se erguió guerrera, no sé què, a su lado los vegetales locos se encresparon. I fa tot un recorregut, un viatge, i diu, i al final comemos esa delicia de corazón verde que tiene, no? Algo així. I què vol dir això? Que tots, i aquí això és la meva aposta, crec que tothom té aquest cor tendre, aquest cor deliciós, i té aquest cor ple d'amor, humor. El que passa és veritat que amb totes les inclemències del temps l'hem anat tapant amb fulles una mica aspres, una mica puntiagudes, molt fortes, perquè ens hem de defensar, tenim moltes amenaces. Doncs la feina de l'humor, en veritat, és aquesta, és anar traient aquestes fulles, no dic tirar-les, no dic cremar-les, no dic menjar-te-les, dic treure-les. Tu dius, escolta, que ve una inclemència, ens hem de protegir, està clar, tampoc cal, no cal ser tot no? S'ha de vigilar. Però sí permetre treure aquestes fulles i permetre a la gent que gaudeixi del teu cor. Si tu dius, mira, sóc així, sí que hi haurà algú que potser es vol aprofitar d'això, llavors aquí, fulla. Però si no, gaudeix del meu cor, perquè probablement serà el primer camí perquè tu em donis el teu i gaudim junts de treballar, de conviure, del que sigui, no? I això és humor, al final, perquè aquí no hi ha... I aquí ens podrem riure del teu cor, mira, el teu és una mica més deforme, el teu té més forma de patata, doncs el meu té més forma de no sé què. Ja està. Així que, carxofes per tothom.